Les paraules poden fer mal, molt mal. Encara que sempre pots fugir fins a estar en soledat, les paraules subsistiran dins teu. Aquesta xerrameca interior és la principal causa del patiment. Conscient o inconscient, hi ha una aspiració al silenci interior. Alguns creuen obtenir-lo substituint aquesta xerrameca per una sèrie d'eslògans obsessius, autosugestió, pensament positiu. Encara que la xerrameca, fins i tot positiva, teixida de bones paraules i dolces, per res queda lliure d'aquest batibull. En el fons, el problema continua. Estàs condicionat per les paraules, aquest estrany poder de sons combinats, aquest batibull permanent, fins i tot banal per molta gent, que sovint n'és poc conscient. Com alliberar-se de l'empenta de les paraules? Aquí tens un mètode directe que, sense reposar en cap creença, sols necessita l'eina de l'audàcia. Estant en aquesta postura, asseguda, còmoda o confortable, observa't. Poc importen les circumstàncies. A la vegada, deixa parlar el teu interior. A mesura que puguis, fes el silenci interior. Deixa de preguntar-te quina hora és i et demanis el perquè d'aquest comentari. Fes-ho. Com si haguessis decidit deixar de parlar. La qüestió és que ara has decidit parlar interiorment. Deixa d'imaginar aquests sons i les xerrameques que formen les paraules i els seus significats. Simple. A partir d'aquest moment, què passa? Difícil de dir. Sense paraules. Observa que hi ha un clam viu, una absència plena de presència, com la sensació que apareix a les orelles quan surts d'un lloc sorollós. Pren consciència del silenci. Observa que apareixen altres paraules. És normal. És inevitable. La teva actitud, quedar-te en silenci, tal qual, sense interessar-te pel sentit de les paraules, dels pensaments, del missatge. Sent aquestes paraules, com sentiries les onades sobre una superfície d'aigua en calma. Observa com les paraules s'aturen. Silenci. Després tornen. Encara que cada vegada més retornen en el silenci. Habiten en el silenci que tu has creat, sense separació. Marxen en silenci. Porten silenci. Silenci viu, que precisament és el contrari de les paraules, el contrari del soroll. Els mots, les paraules es banyen en el silenci. Tot s'impregna d'aquestes qualitats úniques: transparència, lleugeresa, llibertat. El sentit dels mots, de les paraules, persisteix. I en aquest moment han perdut part del seu poder d'incomodar, de fer mal. Per contra, el sentit de les paraules apareix amb més claredat. En el silenci s'entenen millor. El silenci en el que els mots, les paraules es banyen, esdevé i es fa més protagonista. El sentit dels mots, de les paraules també. Et fas protagonista conscient. Decideixes parar o callar. Et quedes sense més xerrades inconscients. A partir d'aquí, sols queda que et familiaritzis amb aquesta nova sensació de llibertat, de silenci interior.
alliberar-se de la paraula pel silenci.